Hi ha períodes de l'antic Egipte que fascinen per la seva grandesa, però el de Marna atrapa per una altra raó. Perquè sembla una esquerda dins de la història, un instant estrany i brillant en què un faraó va voler reinventar déus, ciutat, art i poder. I potser per això Marna continua inquietant-nos tant, perquè al darrere de la llum de Ton, dels palaus oberts al desert, oberts a la llum de Ton, i de les imatges d'una família reial gairebé irreconeixible, s'hi amaga una de les revolucions més radicals, belles i misterioses de tota la història d'Egipte. Dintre Caràtula! Abans d'entrar a dintre de la revolució d'Akhenaton, de Marna, de totes les coses que ell va fer canviar, necessitem saber exactament d'on surt Akhenaton, d'on ve familiarment, què hi havia abans. Fes-nos una miqueta de... Exacte, una mica de resum del període. Akhenaton va pujar al tron amb el nom d'Amenhotep IV. Això que dèiem Akhenaton, això va ser a posteriori. Amenhotep IV. Amenhotep IV. Ell era fill del rei Amenhotep III i de la gran reina Tiye. Tiye va ser una de les figures femenines més espectaculars, més poderoses de tota la 18a dinastia. Per tant, no estem parlant d'un personatge marginal ni d'un hereu secundari sense context, sinó d'un príncep que neix al cor d'una cort extraordinàriament rica, sofisticada i internacional. Perquè hem de pensar que dins de la gent que hi havia dintre del palau, hi havia molta gent que venia de països estrangers que tenien molt bones relacions amb Egipte. El regnat del seu pare havia estat un moment d'esplendor polític, diplomàtic, artístic, i la seva mare no era una reina decorativa, sinó que era una dona amb un pes enorme dins de la vida del palau i dins de la representació mateixa del poder. Aquí faig un incís. Tots aquells que hem estat al Museu Antic de la plaça Tahrir, al Caire, quan entrem veiem aquella estàtua meravellosa, impressionant, que hi ha al fons, és el primer que es veu, el primer que destaca, enorme. És l'estàtua d'Amenhotep III amb la reina Tiye. És a dir, i estan a la mateixa alçada. Ens mostra una miqueta el poder que va arribar a tenir aquesta dona. A més, els pares de la reina Tiye eren Tuya i Yuya, que semblen uns noms així com un joc de noms. Són personatges que no eren de sang reial, però van assolir una posició altíssima dins de tot el que era la cort, cosa que ens mostra un entorn familiar molt influent i molt ben connectat, perquè és que aquests dos personatges, Tuya i Yuya, van tenir la grandesa i van tenir l'honor de ser enterrats a la Vall dels Reis. És a dir, això ens està demostrant de quin poder tenia aquesta família. És a dir, Akhenaton no neix del no-res ni en un moment, diguéssim, baix, en un moment de crisi. Neix dins d'una de les famílies més poderoses, més refinades i més complexes del seu temps. Però anem a veure, el fet de tenir-los a ells com a pares, i els avis també importants i de més, ja feia veure que Akhenaton faria això, que faria aquest tall tan gran? És a dir, li ve de família o realment ho va fer ell? A veure, aquí s'ha de matisar una miqueta, sí, i és veritat. S'hauria d'anar una mica enrere, perquè més que dir que Akhenaton surt d'un ambient ja plenament atonista, no sé si és una paraula que és correcta, però bueno, d'aquest ambient atonista, jo diria que creix dins d'un context en el que el seu pare, Amenhotep III, comença ja a distanciar-se una miqueta, parcialment, de la tradició tebana, d'aquesta tradició tebana del déu Amon, especialment dedicada al déu Amon, i a reforçar una nova posada en escena del poder reial. Això es veu molt bé a Malkata. Malkata és un complex de palaus que Amenhotep III va construir a la riba occidental de Tebes.
una ubicació gens banal, perquè a l'oest, la riba occidental, simbòlicament és l'espai de la posta del sol i del món funerari. No és un lloc habitual on esperem trobar un centre de vida, en aquest cas el Palau, on estarà la cort. No? El Palau es va començar a construir cap a l'any 11 de regnat, així sembla que comencen a anar les coses mal dades o que ja comença a haver una mica de crisi entre la monarquia i el sacerdoci d'Amon a partir d'aquest any 11 i sembla que s'instal·la ja de forma definitiva l'any 29 de regnat d'Amenhotep III. El complex es va convertir en escenari del seu festival Hepset, això està ben documentat. És una mena de ciutat, palau, vinculada a una nova, com ho diria, teatralització del poder. A més, el lloc i el seu entorn portaven noms relacionats ja amb Aton. O sigui, amb aquesta idea que creixerà, que anirà creixent cada vegada més. Tenim el Palau de l'Enlluernament d'Aton o la ciutat de l'enlluernament d'Aton, Jehen-Haten, era el nom que tenia a l'antiguitat. No sé, enlluerna, sí. Cosa que mostra que en els darrers anys ja del regnat d'Amenhotep III ja s'utilitzava aquest llenguatge religiós i real com a part d'un programari, d'un ideari que en el futur es desenvoluparà molt més amb el seu fill. Això és important, no?, per entendre Akhenaton i de més. És bastant important, això. Això és importantíssim per entendre Akhenaton, perquè ell no inventa des de zero la idea que el rei pot reordenar l'espai sagrat, allunyar-se del centre tradicional de Tebes i construir un nou marc religiós al voltant de la seva pròpia figura i d'un llenguatge relacionat amb aquesta dignitat, amb Aton. Amb el Kata, aquest palau que crea Amenhotep III, hi havia no només el Palau Reial, sinó també un gran llac artificial, connexions amb el Nil, i tot un complex residencial, administratiu i cerimonial que fa visible aquesta nova centralitat cortesana a l'oest de la ciutat. I fins i tot s'hi documenten noms com santuaris anomenats la veritat d'Aton. Clar, el jove Amenhotep IV, futur Akhenaton, va créixer, va viure els seus primers anys de forma política dins d'un ambient on el seu pare ja estava experimentant amb una nova geografia del poder, menys dependent de la vella centralitat tebana a l'entorn del déu Amon i amb una, no sé, més vinculada a una representació gairebé autònoma, apartant-se d'aquesta sacralitat i glorificada en la monarquia. Akhenaton, en aquest sentit, no trenca del no-res, sinó que radicalitza un moviment que ja està començant el seu pare. Ja començava una mica l'arrel, no? És a dir, ell no comença ben bé de... No és un tall radical, no? És una continuació del que estava fent el seu pare. Podia haver-ho aturat. Sí. Però va decidir que no. Va creure que el seu pare ja anava per bon camí. Sí. I bueno, suposo que a partir d'aquí ja es desvia cap a sacerdoci d'Aton, tot Aton. Sí. A veure, els primers anys d'Amenhotep IV, Amenhotep IV, són precisament els més interessants perquè encara no veiem la ruptura total. Ha començat tot això, però això té un procés. No que el seu pare ha començat el seu procés, no quan arriba Akhenaton, o Amenhotep IV, perquè és Amenhotep IV al començament, ja de cop i volta, pam, ja ho hem tancat tot, ja s'ha acabat. No, tenim una fase de transició una mica ambigua. El rei continua a Tebes, està vivint a Tebes, manté el nom plenament tradicional, Amenhotep, que vol dir Amon està satisfet. És a dir, l'Amon està dins del seu nom. I està encara en un lloc on Karnak és l'espai religiós més poderós que hi ha en aquell moment. Per això no podem imaginar aquest moment com si des del primer dia hagués trencat obertament amb el sacerdoci d'Amon. De fet, els estudis sobre els seus inicis mostren que encara actua en part
dins de la tradició faraònica i continua projectes vinculats a la ciutat religiosa de Karnak. I no serà fins aproximadament a seu any 5è de mandat quan canviarà el seu nom, deixarà de ser Amenhotep IV per ser Akhenaton i començarà, diguéssim, ja sigui l'atac frontal contra Amon i una bona part també de les divinitats d'Egipte. Ara bé, amb el temps, dins d'aquest espai tebà, amb el temps, no, en aquest mateix temps, en el moment en què es corona com a monarca, i en aquests primers 5 anys, dins de l'espai de Karnak, aquest espai sagrat d'Amon, ja està preparant alguna cosa, ja es veu alguna cosa del que pot passar en el futur. Aquí apareix d'una manera molt clara el que és el Genpaten. El què? O Genpaton. O Genpaten o Genpaton. O patent o patón? Bueno, les traduccions a vegades, Aton és la divinitat, Genpaten, Aten seria Aton. Sí. És un gran temple que fa Amenhotep IV i el fa construir a Karnak. De fet, a l'est de Karnak. De fet, fora del recinte del que és la part del temple d'Amon, del recinte d'Amon de Karnak a la part est. Aquest temple és fonamental perquè ens mostra que el rei encara no ha abandonat Tebes, però que ja està aixecant dins de la capital tradicional d'aquest regne nou, i d'aquesta 18a dinastia, un programa monumental nou dedicat a Aton. A més, les fonts remarquen que les primeres construccions d'aquesta etapa encara conserven alguns trets híbrids d'aquesta iconografia. Ja sabem que a la període d'Akhenaton tindrà alguns canvis també en la iconografia, en la forma, en l'arquitectura, en l'art. Però aquí es mostren alguns trets ja híbrids. En fi, que en aquest moment Amenhotep IV encara viu amb Amon, per dir-ho d'alguna manera, però ja està desplaçant el centre del poder religiós cap al Genpaton, cap a aquest nou palau, cap a aquest nou temple que està fent a Tebes est, i cap a la divinitat Aton. Per això aquest moment és tan fascinant, perquè veiem que aquesta revolució s'està gestant quan encara no ha esclatat del tot. Però ja està construint, diguéssim, pedra a pedra, aquesta revolució davant dels ulls del sacerdoci de Tebes. Clar. Està fent allà mateix, a Karnak. I si avui anem a Karnak, encara podem veure el Genpaton? Ho he dit bé, això? El Genpaton o el Genpaten. O Genpaten, encara es pot veure? Avui dia el Genpaten no es pot visitar. No? No es pot visitar com un temple conservat i reconeixible. Normalment... Ja m'estranyava a mi que no m'hi havies portat. Ja m'estranyava. Hem anat gairebé fins al final. Hem estat molt a prop, perquè hem recorregut gairebé tots els racons del gran temple, del recinte d'Amon. Però clar, per veure les poques restes que queden del Genpaten hem de sortir del recinte d'Amon, pròpiament. I no hem sortit del recinte d'Amon. Queda molt poca cosa. La major part dels blocs que es van fer servir per construir, per fer aquest edifici, doncs van ser desmantellats i es van reutilitzar com a farciment en construccions posteriors a Karnak, especialment en els pilons, com a farciment dels pilons. Això vol dir que quan visitem Karnak no veiem el Genpaton. No el veu ningú. No està dret. No està com... No té cap paret davant nostre que podem dir, mira, això... Se sap més o menys on està, però no hi ha res cap amunt, no? Exacte, el reconeixem i ho sabem perquè tenim restes recuperades, estudiades i parcialment reconstruïdes. Aquí entra en joc una cosa molt interessant, perquè dintre del que és aquesta revolució entren en joc els famosos talatats. Els talatats, que és un nom així estrany, talatat. No sé què és això. Però és una de les grans innovacions constructives del període. Els talatats són blocs petits, estandarditzats de pedra, són com maons. És a dir, en comptes de construir amb grans pedres, ho farem amb maons de pedra.
i són estàndards, és a dir, fan un colze de llarg, el colze egipci estem parlant de 52 centímetres, 4 aproximadament, doncs un colze de llarg, aquest 52,4, mig colze d'alçada i mig colze de profunditat. Això, un maó, serien maons. Però de pedra, De pedra, tot fet de pedra. Llavors, precisament, per aquesta mida reduïda, permet construir amb molta rapidesa. Permet que pugui ser manipulat de forma molt més ràpida, transportat fàcilment, aixecar murs decorats en poc temps, però també per la mateixa raó, també va ser molt fàcil de tirar-ho, llançar-ho tot a terra i reaprofitar quan el programa de Kenaton va ser destruït. Aquesta és la paradoxa tecnològica del sistema. Però com a mínim no feia falta als alienígenes que els ajudessin a portar les pedres. No, en aquest cas no. Ja ho van pensar... Ja en parlarem més endavant, suposo que traurem el tema alienígena, però fixa't que en el moment en què apareix un alienígena resulta que fa servir les pedres més petites per construir. En comptes de fer servir grans blocs de pedra, que és tota una contradicció pels amics dels alienígenes. Sí, és una contradicció. És així, és així. En fi, si algú vol veure els teletats, de fet estan exposats, n'hi ha milers de teletats que van aparèixer, sobretot el 9è piló, el farciment del 9è piló de Karnak i altres estructures. N'hi ha moltíssims als magatzems. Hi ha un magatzem a Karnak, que és l'anomenat Pennsylvania Magazine, és un magatzem de la Universitat de Pennsylvania. Van ser dels primers que van treballar això, dels que més han treballat en això, on hi ha aproximadament documentats uns 16.000 teletats que estan en procés de documentar-la, documentació, de conservació, de veure quin encaixa amb quin. Al Museu de Luxor, que ja hem anat moltes vegades, i en el futur esperem tornar-hi a anar en alguns dels viatges, doncs es pot veure un gran muntatge d'un mural, o sigui, d'una paret del temple. Allà hi ha 183 d'aquests maons, d'aquests teletats, procedents d'aquest temple, del Gempatón, i que mostren que aquests teletats estan també decorats. És una cosa meravellosa, no? I ens mostren algunes escenes d'aquell període. També al museu, el nou Museu Egipci del Caire, es troben alguns d'aquests teletats. En fi, que n'hi ha molts encara, i en el futur segur que es reconstruiran més parets, perquè 16.000 són molts i segur que veurem molta més cosa de la decoració d'aquest Gempatón. Doncs venim d'un moment tradicional, amb l'ordre establert, religiós, social, tal qual havia estat gairebé sempre, no? Aleshores, els seus pares ja comencen a fer una miqueta de canvi, ell comença a fer una miqueta de canvi, però jo suposo que hi ha un moment en què, no? Sí, és el moment, hi ha una ruptura. Exacte. Aquesta ruptura arriba de forma més visible entre l'any 4 i 5 de regnat, que ell està construint, ha ordenat la construcció d'una nova ciutat, una nova capital. Llavors, és quan Akhenaton agafa aquest nom, abandona el nom d'Amenhotep IV, passa a conviure amb l'ordre de Tebes a atacar-lo obertament. Passem d'estar allà. Ja l'estava atacant perquè havia fet el Gempatón davant del mateix temple d'Amon, però ara ja ha canviat el seu nom. Amon ja no està dintre del seu nom, ja no és Amon està satisfet, Amenhotep, ara és Akhenaton. D'acord? És una altra història. Abandona aquest nom reial, adopta el d'Akhenaton. Akhenaton vol dir l'eficaç per Aton, el més eficaç o l'eficàcia per Aton. En aquest mateix moment també funda, ja us dic, la capital, que és Ahet Aton, l'horitzó d'Aton, un lloc vinculat claríssimament a aquesta divinitat, en un lloc verge, a l'Egipte mitjà, fora del pes dels religiosos d'Amon, de Tebes, el mateix Akhenaton. Quan dius verge vols dir que era desert, no? Sí. És que has d'aclarir aquestes coses, Sí, era enmig del desert, no hi havia res. Era un lloc on no hi havia cap poble important, cap ciutat important, i això també ho matitzarem, el per què
triar aquest lloc, no? El mateix Akhenaton va presentar aquesta fundació com el descobriment d'un espai escollit directament per Aton. Es veu, ell... Oh, se li va aparèixer. Exacte. Ah, Diguéssim que ell està passant per allà, claro. passejant, i Aton li diu, aquí. Aquí. Aquesta és la ciutat. Perfecte. Llavors es presenta a l'horitzó, surt a l'horitzó, si és que Aton és el disc solar. Com es va fer també és molt significatiu. Aquesta ruptura, com es fa, també és molt significativa. La ruptura es fa mitjançant l'arquitectura, l'iconoclàstia i el control institucional. Primer aixeca temples per la tona Karnak. I això és una ruptura. Després, el nou culte desplaça els santuaris tradicionals i a la persecució es concentra especialment en Amon. Vull dir, una cosa és desplaçar el que és la tradició, i molts temples i moltes divinitats tradicionals. Però la focalització, aquella, no sé si de mania persecutòria o aquestes ganes d'enfrontar-se, d'eliminar, com sigui, el poder dels sacerdots d'Amon, no? Que és la gran divinitat del període, la gran divinitat que ha aconseguit fer fora els Ixes. O sigui, és aquella divinitat que havien fet servir, que anava al capdavant dels exèrcits de la 17a dinastia i dels monarques, ja sabem, de la reina Ahotep i del seu fill Ahmoses I, que fan fora els Ixes. És la gran divinitat, no? També per això segurament van tenir cada vegada més poder, no? Està clar que gaire supersticiós no era. No. Perquè normalment tenien molt en compte els déus. Exacte. El fet d'eliminar-lo, entre cometes, eliminar-ne un, era arriscar-se molt, eh? Sí, bueno, és que aquí també hi ha una lectura política molt forta, eh? No podem demostrar del tot què pensava íntimament Akhenaton, però hi ha molts historiadors, i entre ells, que interpretem que l'ofensiva contra Amon servia també per retallar el poder econòmic simbòlic d'aquest sacerdoci, treure'ls i poder d'aquest sacerdoci, que era immensament ric, immensament influent, i en el sistema atonista, no sé com dir, atònic, doncs la mediació de la divinitat amb el poble passa només pel rei. És l'únic sacerdot. Traiem el sacerdoci, perquè és un problema, només queda un sacerdot. De fet, ell i el que és la família reial. La família reial són els mitjancers entre la divinitat i la població. Clar, Aton, aquí hem de pensar una cosa. No és una divinitat nova, inventada per Akhenaton, ni pel seu pare. Era un déu antic. Ja es coneixia. Era la manifestació solar, era el disc solar, pròpiament, no? És Ra, realment és una forma de Ra, no? Està conegut i documentat en textos des del Regne Antic. Però fins llavors, fins aquest moment, fins a Akhenaton, havia tingut un paper secundari i no havia estat objecte de culte exclusiu a escala d'estat. Akhenaton agafa aquesta figura antiga i la converteix en el centre primordial del nou sistema. I al mateix temps fa del faraó el seu intermediari, l'únic intermediari, ell i la seva família. Per això la ruptura de Marna no és només religiosa, és també una revolució de poder, perquè en arrabassar la centralitat a Amon, Akhenaton reforça la monarquia. És que hem de pensar en això, que treure-li aquest poder a Amon no reforça a Aton, sí, que també, el reforça a ell com a monarca, com a poder, és ell el que té més poder que no pas el sacerdoci d'Amon, no? És realment un fet destacadíssim, polític, important. Clar. I, de fet, nosaltres aquest any, al novembre, nostre viatge de 16 dies, anirem a Marna, coneixerem a Marna, estarem allà on va estar Akhenaton? Encara hi és o...? No, Akhenaton no hi és, no? Ja s'ha mort, no? Sí, en principi sí. Vale. Deu ser per alguna maledicció o alguna cosa. O va tornar al seu planeta. Pot ser. Podria ser. Doncs sí, en aquest viatge de novembre, de 16 dies, passem per Marna i jo crec que ens hi passem un dia, no? Gairebé. Visitarem la ciutat.
I serà increïble. Esperem, bueno, aquest any 2026 el fem, esperem fer-lo l'any 2027, 27, 28 i tots els anys. Esperem que funcioni, de moment gairebé el tenim complet, però sembla que es queden 4 places. 4 places per acabar d'omplir-lo, o sigui que s'omplirà ràpid. Exacte. I serà un viatge espectacular, perquè a la ciutat, a Getaton, doncs es pot visitar. Clar. A veure, el jaciment de Marna disposa d'un centre de visitants, ofereix un recorregut per les restes principals de la ciutat, amb sectors residencials, tenim zones administratives, temples, no? Però també té les tombes dels funcionaris i les tombes de la família reial, perquè, evidentment, Akhenaton, quan va crear la ciutat, també va començar a fer la seva tomba. Clar. Allà tenim la tomba preparada per Akhenaton, per Nefertiti, per la reina Till, per la mare d'Akhenaton, per la gran reina Till, esposa de Menhotep III. No? Tenim una tomba, creiem, es creu que hi ha una tomba també preparada per Tutankamon i per altres funcionaris, els funcionaris d'aquest període. O sigui, tot això també ho veurem, tot això ho visitarem. En aquesta. A més, també visitarem, podem veure el que és les esteles de frontera. Això és interessant, perquè què és això? Les esteles de frontera són unes esteles, grans esteles. Són unes esteles que fan de frontera. Exacte, no enganyen a ningú. Heu de pensar que moltes vegades quan es posen aquests noms hem de tenir en compte que estem en una sala plena de científics, d'arqueòlegs, d'egiptòlegs, de gent, de pensadors que estan allà i com li diem a aquestes esteles que estan aquí a la zona de la frontera. Ostres, doncs com li podem dir? Al cap d'un temps... Esteles de frontera. Oh, fantàstic. El millor nom del món. Posa'm en un altre, convido jo avui. Una ronda per tots. Una ronda per tots. Doncs sí, aquestes esteles de frontera estan tallades a la roca i simbòlicament marquen els límits de la ciutat sagrada. Al tanto, estan separadíssims uns dels altres. És a dir, aquestes esteles, algunes les podem visitar, en veurem una, ens acostarem, no tocar-la, no es toca. No es toquen les parets, no es toquen les esteles, no es toquen les tombes. Exacte, no es toca, però que estarem allà al davant d'una d'aquestes esteles, però hi ha esteles que estan molt lluny, perquè el límit, aquestes esteles marcaven el límit que podria arribar a tenir la ciutat quan hagués crescut. Clar. I pensava en un desenvolupament i que la seva herència i que els seus seguidors, diguéssim, farien d'aquesta ciutat cada vegada més gran, però que hi havia un espai que no s'havia de sobrepassar. Per això estan aquestes esteles del límit. Veurem això i moltíssimes més coses i moltes històries que us explicarem quan estiguem allà els que veniu. I escolta, exactament, és a dir, aquest bon home ja tenia una capital, no? Ja tenia Tebes. Sí. Per què se'n va al mig del desert a muntar una ciutat? Podries haver dit la paraula i podíem haver posat el pitu... No sé posar el pitu jo després a l'editor. Trigaria massa en buscar el pitu. Prefereixo fer-lo jo. Sí. Espera, digue-ho tu i jo faig el pitu, no mentres. Va agafar i va posar una ciutat allà... No ens hem coordinat, no passa res. Total, per què posa una ciutat allà al mig del desert si ja tenia una capital? Coi, doncs queda't a la capital, arregla-la, posa-la al teu gust, no sé. Tornem a ser pel poder, suposo. És poder, clar. Tot això hem de tenir en compte que no només vol simplement allunyar-se de Tebes, vol crear un espai nou. Polític, religiós, comercial, administratiu, tot nou. Tebes estava massa marcada pel poder del sacerdoci d'Amon i governar des d'allà és que ha sigut realment, no sé, però molt difícil. A veure, instal·lar-se en una ciutat, perquè estem parlant que ell se'n va cap al desert, en un lloc on no hi ha ningú, ell podia haver anat a una altra ciutat. Però, clar, instal·lar-se en una altra ciutat ja existent també ha estat un problema, perquè la major part de ciutats, totes les ciutats d'Egipte i els seus nomos són les províncies, no són nomos d'Habita el nomo, no. Els nomos són les províncies, com es deien les províncies, les 42 províncies d'Egipte. Doncs cada ciutat gran i cada nomos... No comencis a cantar, no. L'hem perduda, per sempre.
Soy Pot ser? 7 veces más fuerte que tu... No. Bé, deixem-ho estar. Què són els noms? Què són? Doncs els noms, això, són les províncies. Oh, de veritat, no puc. Bé, doncs ell decideix anar-se a un lloc on no hi ha res. Un lloc verge, com t'he dit abans, que verge vol dir que no hi havia res, que no hi havia cap ciutat allà. Vale, sí, molt bé, molt bé. Per què? Perquè cada ciutat, com et dic, cada nomos tenia la seva divinitat titular. Llavors, tots, diguéssim, cada ciutat adorava a una divinitat. Si ell arriba allà, a qualsevol ciutat, amb una nova divinitat, amb aquest Aton, doncs clar, no hagués tingut problemes. Llavors ell se'n va enmig del desert, justament buscant això, un lloc que no hi ha res, que no hi ha cap divinitat ara, en aquell moment, allà sent adorada. Que ningú li portés la contrària. Punto. Exacte. A més, el lloc és triat no casualment, sinó també des del punt de vista simbòlic. La gran badia, perquè és una badia desèrtica de Marna, oberta cap a l'est, està enmarcada també per penya-segats, també és un lloc realment fantàstic. És que heu de venir, els que veniu al viatge flipareu, és un lloc espectacular i els que no, penseu-vos-ho, és increïble, de veritat. En fi, és meravellós, l'horitzó de Ton, Agetaton, és impressionant. La ciutat no és només arquitectònicament també amb els nous talatats, que tampoc els veurem, això no hi és tampoc la ciutat, ara en parlarem de quan va caure, quan va ser destruïda, perquè evidentment tot això forma part d'un imaginari que no entra dintre dels cànons, diguéssim, culturals, simbòlics, religiosos, històrics de l'antic Egipte. Però bé, sí que per aquell moment fer aquesta ciutat és una ruptura i has de buscar el lloc per fer una ruptura. I el que busca és apartar-se de qualsevol lloc que pugui estar contaminat, especialment per Amon, però també de qualsevol altra divinitat que pugui fer ombra a Aton. Llavors necessitava un escenari completament nou per a un déu que volia presentar com a centre únic del món i per a una monarquia que volia concentrar el poder en ella mateixa, en, diguéssim, tot el... Com ho explicaria? Tot el poder del sacerdoci en la monarquia. O sigui, abarcar no només el poder polític, sinó també el poder sacerdotal. I això s'ha de fer en un lloc en el que no tinguis competència. I per això se'n van en aquesta localització. En moltes ocasions se'ns diu que ell surt del politeisme, de tenir diversos déus, adorar diversos déus i tal, i que se'n va directe cap al monoteisme. I jo sé quina opinió en tens, però ells igual no, així que necessito que ens expliquis si realment aquest bon home va ser monoteista i va enviar la seva gent a ser monoteistes, sí o no. A veure, anem a veure. És llarg d'explicar, ja ho sé. Això és molt llarg d'explicar, s'ha de ser molt prudent, perquè la realitat diu que la realitat popular, i ho llegim i ho veiem en documentals per tot arreu, Akhenaton inventa el monoteisme. Això ho tenim... Vaja, això dins de la geontologia ja és un tema molt complex. De fet, els especialistes han defensat lectures que van des del monoteisme, alguns sí que estan d'acord amb el monoteisme, fins al enoteisme i tot el que pugui haver-hi entremig d'una cosa i l'altra. Jo soc partidari més de la versió enoteista. Ara us explico què significa això. Mireu, aquí hi ha investigadors, com per exemple Jacqueline Williamson, de la Universitat de Califòrnia a Los Angeles, que directament va qualificar l'atonisme com la primera religió monoteista. Va qualificar, que dir això, jo explico, diu, qualificar l'atonisme com a la primera religió monoteista és un error brutal, un error de nomenclatura molt gran, perquè el que estem veient al registre és molt més ambigu i molt més desigual segons si mirem la cort, els temples o la religió, especialment la religió privada, perquè, clar,
tu estàs creant una nova religió, no? Monoteista. I el poble què en diu? Què en parla el poble? Pues el poble és un rotllo. Clar, aquí estem dient una cosa. La meva lectura, i aquí sento bastant a prop d'un altre investigador, que és Giri Janak, o de Williamson, també del que ens deixa veure un altre investigador, que és Anna Stevens, que el trencament és sobretot polític. A mi, jo el que veig aquí és un trencament polític. El sacerdot Sidamon cada vegada té més poder, acumulava un poder enorme, i s'ha de trencar amb aquest poder. Williamson explica que Akhenaton va atacar noms, imatges d'altres déus, sobretot d'Amon, Mut i Honsu, que, no oblidem, és la triada tebana. Amon, Mut i Honsu són els tres déus de Tebes, no? Sí. Si ataques algun has d'atacar els tres. Que també va atacar els temples i va redirigir els seus ingressos. Clar, tots aquests temples tenien molts ingressos, molts terrenys que cobraven molts impostos. Els temples són recaptadors d'impostos. Doncs tot això cap a Aton. Cap a Aton, que és cap a ell, cap a la seva butxaca. Giri Janik ho formula encara més clarament. Ens diu que reduir els déus oficialment sostinguts a una sola entitat servia per aplanar el sistema religiós federal d'Egipte i concentrar l'autoritat en un déu, una ciutat i un sol mediador, que era el rei, doncs diguéssim que ho facilitava tot molt. Fins i tot hi ha debat sobre quan aquesta ofensiva es radicalitza del tot. Williamson ja ho veu cap a l'any 5, aquest període que marxa de la ciutat, que canvia del nom i se'n va cap a la ciutat nova, mentre que Raymond Johnson pensa que la gran agressió generalitzada contra Amon ja s'intensifica, sobretot després de la mort d'Amenhotep III, ja en el primer i segon any d'Akhenaton. Hi ha investigadors que ens diuen que l'agressió inicial ja la fa Amenhotep III quan decideix crear el temple de Malkata lluny del que és la zona dels vius de Tebes i s'emporta a la zona oest. Com us he comentat, com us he dit, Aton no era una cosa nova, no era la invasió d'Akhenaton. Aquí Janak ens recorda que molts dels motius que solen considerar, que pensem que són amarnians d'aquest període, ja existien abans, molt abans de l'ascens d'Amenhotep IV. I això inclou el mateix ús de la paraula Aton dins del culte egipci. Aquí tenim un gran recull de textos de William Burnens que hi dedica tot un apartat abans d'entrar al regnat d'Amenhotep IV a les, diguéssim, a les referències que hi ha a Aton en altres contextos d'aquesta 18a dinastia. Tenim himnes de Suti, tenim himnes d'Horus, tenim... O sigui, moltes coses que mostren que Aton era present, ja existia abans d'aquesta revolució. Encara més, hi ha un estudi recent d'Arlette David que revisa les mencions de lexema Aton des del Regne Antic fins al segon període intermedi. Per tant, Akhenaton no es crea del no-res. El que fa és agafar una realitat solar que ja existeix, que ja la tenim, i la converteix en l'eix exclusiu de l'Estat. Per això, a mi em sembla més útil parlar d'enoteisme. És a dir, hi ha una altra nomenclatura també que s'hi acosta bastant, que és prou interessant i que està guanyant molts partidaris, que és molt semblant a l'enoteisme, que seria la monolatria d'estat. Aquí cal diferenciar. Enoteisme seria que tenim un déu superior als altres, enoteisme, hi ha un déu que és superior als altres, però els altres déus estan allà. Exacte. La monolatria és un altre sistema on hi ha un sol déu sense negar necessàriament l'existència d'altres déus. Això què vol dir? Estem parlant d'una divinitat que no exclou que altres societats, en principi s'ha d'entendre, crec que s'ha d'entendre d'aquesta manera, que altres societats tinguin altres divinitats. Però en la meva societat només n'hi ha un, principal.
En altres societats poden tenir els que vulguin, clar, evidentment, i els reconeixem, existeixen. Vull dir, no hi ha cap tipus de problema en que existeixin. I el monoteisme, en sentit estricte, explica exclusivament que només hi ha un Déu. No n'hi ha més. Un, reconegut, ja està. Els altres no existeixen, no hi són. Clar, això, per mi, l'enoteisme encaixa el que veiem a Marna. El primer nom és representat d'Aton, encara incorpora el nom de Ra-Horajti o de Shu, que és un dels déus principals primigenis, que és el déu de l'aire, de la creació. És a dir, tenim representacions de Karnak, d'Aton, apareix fins i tot amb la forma més tradicional, comparada amb Ra, amb Horus, amb Ra-Horajti. Després el sistema es radicalitza i aquestes referències es van esborrant del nom oficial. Però justament aquest procés demostra que no neix com una intenció de monoteisme, veig jo des del meu punt de vista, sinó com una construcció progressiva, i cada cop més excloent de la major part del panteó. És a dir, intentant encombrar a una divinitat sense que la resta desapareixi, però sí que, diguéssim, menystenint-los, una miqueta menystenint a la resta. Però és que això era, i aquí també s'ha d'aclarir, això és precisament el que estava duent a terme, el que estaven fent els sacerdots d'Amon. És a dir, ja estaven a punt d'encombrar a Amon per damunt de tots els déus. De fet, ja era Amon-Ra, ja era el més important. El que fa Akhenaton és acabar aquella feina que estaven fent els sacerdots d'Amon, d'encombrar una única divinitat com la més important, sense excloure les altres, per això et parlo d'enoteisme, i en comptes de fer-ho amb Amon, fer-ho amb Aton. I d'aquesta manera, és un moviment polític. I encara hi ha un argument molt fort, molt interessant en aquest aspecte i que afavoreix la meva versió, que jo crec, sobre l'enoteisme, i no pas la monolatria, que hi ha alguns que creuen que sí, o que hi hagi un sol déu, el monoteisme, que això ja no, en principi no. Els altres déus no desapareixen del tot. No, clar. Però enlloc, dintre del registre de Marna, a la pròpia ciutat de Marna, trobem estatuetes d'altres divinitats. Clar. En espais domèstics, la gent practica la religió de sempre, la que ha practicat el poble. Busca aquestes divinitats protectores domèstiques com Bes, com Tueris, com Bastet, Hathor, aquestes divinitats que són protectores de la llar. Especialment tenim moltes imatges del déu Bes. És més, tenim membres de la família reial amarniana que sabem que van ser enterrats amb joies, on apareix el déu Bes. Barry Kemp, que és un autor molt important, assenyala que els maons màgics d'Akhenaton trobats a la KB-55, aquí cal aclarir una cosa, aquests maons màgics són uns maons que acostumen a relacionar-se també amb el naixement, regeneració i tot això. Es van trobar a una tomba de la Vall dels Reis, la KB-55, perquè allà es diu que és on va traslladar el cos del seu pare, Tutankamon. Akhenaton és el pare de Tutankamon. Això està claríssim. Llavors, quan diguéssim que el tema torna a canviar, al final d'aquest període atonià, doncs, amb vistes de que hi ha molta gent que vol destruir la imatge del seu pare, doncs trasllada el cos, el fèretre del seu pare, a aquesta KB-55. Allà es troben 4 maons màgics, i aquests maons màgics doncs, parlen del rei com a Osiris. El rei s'ha convertit en un Osiris, clar, perquè ha anat al més enllà. Si tenim Aton, si és tot Aton, què pinta Osiris? No? O què pinten Bes, o què pinten altres? No. Dins de tota l'òrbita marniana continuen emergint altres llenguatges divins. Però això, per mi, des del meu punt de vista, Akhenaton no inventa el monoteisme, sinó que impulsa una revolució política, una revolució cultural, religiosa, sí,
que intenta convertir Aton en el déu suprem i en el monarca, el faraó, en l'intermediari únic, mentre la realitat religiosa del país continua sent més complexa del que permet la propaganda oficial. Insisteixo, finalment, en la meva postura. Jo penso en enoteisme sense descartar una intenció de monolatria, però en cap cas penso jo que el monoteisme no. Moltes vegades ens han preguntat sobre Akhenaton i la seva influència en el monoteisme hebreu i fins i tot ens han preguntat la seva relació amb Moisès, si ell podia ser Moisès, si no era Moisès. O un familiar, sí. Vull que em contestis a veure què en penses d'això, perquè ens ho pregunten molt, això. S'ha de ser molt prudent aquí. Jo, el primer de tot és que vaig a negar categòricament que Akhenaton sigui Moisès o que tingués algun comparatiu amb Moisès. Res a veure, la idea és fascinant, tot i no està demostrada històricament, però jo us dic, no té res a veure. Alguns autors moderns, sobretot, mira, des de Sigmund Freud, pare del psicoanàlisi, ja van especular amb la possibilitat que Moisès hagués estat un egipci influït per l'ambient d'Akhenaton, aquell període amarnià, aquest període amarnià. Però tenim investigadors importants com Jan Assmann, per exemple, que rebutgen una relació històrica directa entre tots dos i remarquen que la religió d'Israel, de l'antiga, del poble hebreu, i la d'Akhenaton s'assemblen molt menys del que sovint es diu. O sigui, ens parlen molts llibres, molts documents, molts documentals de la tele de que són pràcticament el mateix. No tenen res a veure. A més, hi ha una diferència fonamental que a mi em sembla decisiva. L'atonisme és una religió d'una presència visible. És a dir, Aton es pot veure. Aton és el disc solar. A més, el tenim documentat amb aquell disc solar, amb aquells braços llargs que tenen al final de tot unes mans. Sí, hi ha totes manetes i així. Que donen l'ang, donen la vida. És a dir, tenim una imatge clara de la divinitat, mentre que el déu hebreu és precisament un déu que no es pot representar. L'Aton es manifesta iconogràficament, com us he comentat. Però la imatge del Déu nostre senyor hebreu no la sabem. És més, en principi, no s'ha d'adorar a cap imatge entre els hebreus. Per tant, això ja és una contradicció. Aquí tenim una contradicció molt important. Jo diria que es pot parlar d'una influència, sent molt... Influencer, has dit? Sí. Influencer. Era un influencer. Era un influencer. Podria ser un influencer. Sent molt, com diria, magnànim per la meva part, jo diria que es pot parlar d'una influència indirecta. Per parlar d'una influència directa és anar massa lluny, però una influència directa. Com molt, es poden plantejar paral·lelismes molt llunyans, comparacions molt llunyanes. L'atonisme és solar. Solar. És diguéssim, una religió cortesana i reial. El faraó és el gran mediador. El déu es mostra en imatge. I la religió hebrea, en canvi, evoluciona cap a la idea d'un déu invisible, no es veu, que actua en la història i que exigeix que no se l'adori a ell a través d'imatges. Per això, jo no diria que Akhenaton inventa el monoteisme bíblic, ni molt menys que fos Moisès, això sí, no? Sinó que estem davant de dues formes religioses profundament diferents. Jo crec que són coses diferents, encara que de lluny puguin semblar comparables. El que no és descartable és que en un ambient i context on a Egipte hi havia una diversitat poblacional molt important i on especialment a la zona del Delta havien de forma esporàdica o en casos assentats pobles de l'entorn cananeu, pobles nòmades o seminòmades, pastors essencialment, que potser estaven definint encara la seva identitat cultural, potser perquè en un mateix grup d'aquests pobles hi havia una amalgama de persones de diferents procedències, potser
de localitzacions diferents, amb cultures diferents, que s'estaven allà barrejant tots una miqueta, doncs aquesta amalgama d'aquest grup, en aquest ambient amarnià, va conèixer la idea d'un déu superior o suprem, està per damunt de la resta, i es va interpretar o reinterpretar com a monoteisme. Amb el pas del temps, de molts anys, de molts canvis interns dintre d'aquesta societat hebrea en formació, dins d'aquests grups que acaben formant aquesta societat hebrea, doncs es va formant també la idea d'aquest Déu únic hebreu i del monoteisme. Així que personalment jo no descarto que la llavor del monoteisme estigui en l'enoteisme atonià. Però una cosa és el monoteisme hebreu i l'altra és l'enoteisme o la monolatria, si algú vol, d'Aton. Molt bé. No vegis com... Quin rotllo ens has fotut. Jo us ho explico les coses com... Sí. Nefertiti. Nefertiti era la seva dona, no? La seva senyora, suposo que en tenia més, perquè tots aquests en tenien un munt. I he escoltat, és a dir, les males llengües, les males llengües m'han dit que podria ser que Nefertiti fos estrangera, que portés un altre tipus de creença des del seu país d'origen, i que aleshores hagués influït de manera perjudicial, perquè les dones sempre ho fan de manera mal, todo mal. Sempre mal. La historiografia, ja sabeu que les històries les escriuen homes per homes. Sí, todo mal, la dona, todo mal. Aleshores, si aquest home ho va fer malament, va ser culpa de la dona, segur. Nefertiti va tenir a veure o no? A veure, aquesta teoria té molt poca base sòlida. No, sí, clar. En primer lloc, hem de deixar clar que... El patriarcat té. Que una cosa clara és que l'origen de Nefertiti no està gaire clar tampoc, perquè els fons directes sobre la seva família són escasses. Ara bé, la hipòtesi que avui s'acostuma a mostrar com a més prudent és la que la situa dins de l'elit egípcia, dins de famílies nobles egípcies. Probablement a l'entorn de la família d'Ai. Ai va ser també rei d'Egipte, després de Tutankamon, dintre d'aquesta família. O d'un personatge que es deia Tei, també, que podria ser, tant Ai com Tei, que tinguessin algun parentiu estranger, especialment amb el regne de Mitanni, però llunyà. No seria... Ells ja haurien nascut d'Egipte. A veure, jo diria que aquesta teoria té molt poca base sòlida. El primer que hem de deixar clar és que l'origen de Nefertiti no és segur, perquè les fonts directes que tenim sobre la seva família són molt escasses. Tenim algunes hipòtesis que ens semblen que ens la situen dins de l'elit egípcia. Hauria d'estar en una família important egípcia, probablement de l'entorn d'Ai. Ai va ser monarca. Ai està dintre de la... De fet, és el pare de Nefertiti. Per tant, diguéssim que estaria també relacionat. Podria ser que ell fos, hi ha versions que es diuen que ell era originari, la seva família originari del regne de Mitanni. És una possibilitat. També ens parlen de Tei. Tei era la mainadera reial. Tei és una persona que també podria ser que fos d'origen estranger, especialment del regne de Mitanni, amb la que hi havia bones relacions en aquest regne, hi havia molt bones relacions en aquest període. A veure, aquí tenim la possibilitat que sigui o Ai, o sigui, que la seva influència vingui per part d'Ai, que sigui descendent d'Ai, i que Ai, com a descendent d'algun possible personatge que va arribar des del regne de Mitanni, porti una nova religió, que ara en parlarem d'aquesta nova religió de Mitanni, i que això sigui monoteisme, i que això l'influencia directament a la seva filla, i clar, la seva filla li menja l'orella a Akhenaton, o que fos la seva Dida, tenint en compte que Tei s'ha descobert, hi ha un document que ens parla del títol de Dida de la gran esposa reial. Si Tei és important, doncs que ella, que fos ella la que portés aquesta idea des del regne de Mitanni, del monoteisme, tot això. Aquesta teoria no val. Hi ha una altra teoria alternativa interessant que ens diu que Nefertiti seria Taduhipa. Taduhipa és una princesa, aquesta està documentada,
de Mitanni, que va arribar a la cort egípcia. Però aquí tenim un problema. Tadu-Hipa va ser enviada a Egipte per casar-se amb Amenhotep III, amb el pare d'Akhenaton. Clar, no està casat amb Akhenaton. Tenim cartes de Marna, documents diplomàtics internacionals conservades, que parlen i ens adverteixen. Tenim cartes del rei Tushratta de Mitanni, adreçades a Amenhotep III, que ens parlen d'aquest matrimoni, d'aquesta aliança. Per tant, si algú volgués forçar una influència estrangera en aquest gir religiós de la cort egípcia, aquesta influència l'hauríem de tenir i l'hauríem de situar en Amenhotep III. I, de fet, ja n'hem parlat de tot això. És possible, d'acord? Llavors, d'acord, ho agafem. Diguéssim que agafem aquesta teoria. Ve aquesta reina, que es diu Tadu-Hipa, i parla es relaciona amb Amenhotep III i comença a menjar-li l'orella del monoteisme. I ella s'aparta, construeix aquest gran temple, aquest gran palau de Malkata, i al seu entorn hi ha una deriva cortesana i ideològica vinculada a Aton. Però una coincidència cronològica no prova una dependència religiosa i encara menys l'entrada d'un monoteisme estranger a Egipte. A més, fins i tot si acceptéssim, només com a hipòtesi, que Nefertiti tingués ascendència estrangera, això no demostraria de cap manera que tingués una idea de monoteisme. Per què? Doncs perquè en aquest context històric geogràfic, estem parlant del segle XV, abans de la nostra era, estem parlant de la dinastia 18, Regne Nou. En aquest context històric i geogràfic, Mesopotàmia, Egipte, Anatòlia, tota aquesta zona oriental, no hi ha cap societat clarament monoteista documentada. A Egipte, evidentment, la religió tradicional és politeista. Però és que quan ens parlen de que és que venia de Mitanni, és que Mitanni també ho és de politeista. O sigui, no és monoteisme. O sigui, Mitanni, que és el candidat estranger més citat en aquest debat sobre el monoteisme, resulta que és de religió hurrita, mitània. Doncs aquesta religió venerava diferents divinitats. Tenim la divinitat Teshub, tenim Hepat, tenim moltes divinitats. Tenim un gran panteó, més cal que ho busqueu a internet i trobareu que Mitanni tenia moltes divinitats. És a dir, no ofereix cap model monoteista que pugui explicar l'atonisme. Per això, a mi em sembla molt més seriós interpretar la Revolució de Marna com un procés egipci, directament egipci, sense influència estrangera, cortesà, dintre del palau, i un procés polític, no com la importació d'una religió estrangera. Nefertiti, sens dubte... I econòmic, també. També tindrà repercussions econòmiques. Sí, clar. Moltes. Clar, Nefertiti, que és la que s'enfoca tot això, d'aquest problema, primera, no hi ha cap, no tenim cap document que ens... Perquè hi ha molts que diuen que aquesta Tadu-Hipa en realitat es va transformar en Nefertiti. No tenim cap document que digui això, tampoc. És plausible? Home, podria ser, però no tenim cap document que ens ho demostri. Però encara que sigui així, encara que ella vingui de l'estranger, encara que ella vingui del regne de Mitanni, i insisteixo que no sabem el seu origen exacte, no és una influència monoteista. No ve d'un lloc on hi hagi monoteisme, perquè no n'hi ha. En aquest període, en aquest context, no n'hi ha. És una teoria atractiva, molt atractiva, com a relat modern, però històricament la veritat és que falla, fa aigües per dos costats. Bueno, hem parlat una mica de tot, però hi ha una cosa molt curiosa del fet d'Akhenaton, que és el canvi en l'art, el canvi en com es representen les escultures. Aquest posat, la cara allargada, el cap allargat també, amb corbes, els homes amb corbes, Akhenaton sempre surt amb corbes, amb panxeta, vull dir, canvia tot. Aleshores, realment per què fa això? Vull dir, és que trobo que també és un... Això sí que és un trencall
superradical, molt més que l'altre. Sí. L'art de Marna és molt especial perquè no només canvia l'estil, canvia la manera de representar el poder. Sí. De cop la família reial apareix amb cossos allargats, cranis també allargats, el coll fi, ventre prominent, malucs amples, llavis carnosos, amb unes faccions, a veure, molt singulars, molt particulars. No, ho vegis on ho vegis, saps que allò és Amarna. Exacte, no? Per això no s'ha d'entendre necessàriament com un retrat realista o gairebé quirúrgic de Kenaton, sinó com un llenguatge visual nou i deliberat, creat per diferenciar aquest regnat, aquest període, de tot el que havia hagut abans. Tenim un llibre i un autor, que és Dimitri Labouri, que ens parla sobre l'art de Marna. I insisteix justament en això, que no és un art naturalista. Això ho trobem i molts documentals, és que representaven l'art naturalista. No. O al mínim no en el sentit modern que entenem nosaltres com a art naturalista, sinó com una estètica, en aquell moment es va fer com una estètica cortesana conscient, amb codis propis, que transforma la imatge del rei i del seu entorn. A més, aquest canvi no afecta només al faraó, afecta a tota la família reial. A Marna veiem a Kenaton, Nefertiti, en escenes molt pròximes, molt més pròximes del que teníem abans. Sempre hem tingut imatges de reis, reines o de nobles que s'estan agafant, s'estan abraçant. Però això en el període de Marna va molt més enllà. Tenim imatges molt més íntimes, amb les seves filles assegudes a la falda, jugant, fent-se petons, movent-se d'una manera que sembla que l'art reial egipci d'aquell moment sigui com que tingui això, com que sigui molt dinàmic, molt més dinàmic que l'anterior. És un art extraordinari. Aquesta intimitat familiar és una de les grans marques també d'aquest període. I fins i tot tenim detalls molt concrets, com tenim princeses famoses, tenim dues princeses famoses, que apareixen en postures i gestos pràcticament sense paral·lel en l'art anterior, que apareixen com representades dintre de l'escena familiar, que a vegades no tan rígida, sinó amb formes molt alliberades, amb molta corba. És meravellós, no? A més, Nefertiti, en tot aquest art, que és un personatge importantíssim i destacat d'aquest període, avui dia d'aquests ja parlarem de Nefertiti, ja en farem un altre sobre la Nefertiti, ja parlarem d'ella, no és una figura secundària, apareix com a contrapart religiosa i política de Kenaton. I la parella reial, envoltada per les seves filles, projecta una nova imatge de la monarquia. Hi ha també una altra novetat fonamental. En moltes representacions, el centre visual és només el rei. Això ho veiem sempre en l'art històric de l'antic Egipte. Quan entrem en aquest període amarnià, aquest centre visual ja no es destaca només en el rei, sinó que tenim un triangle. Hi ha el triangle Aton, la família reial i el món. Seria aquest el triangle. El disc solar envia els seus ratxos acabats en caps, amb mans... Amb les manetes i l'anc, tot de manetes. El símbol de la vida. Això és realment fantàstic. El cap de Kenaton, de Nefertiti, de les princeses. I això converteix la família en el gran pont entre la divinitat i la humanitat, entre aquest tercer nivell d'aquest triangle. Fins i tot a les tombes privades de Marna donen molt protagonisme a aquesta iconografia. Sovint es fixen més en la vida i el culte de la família reial que no pas en el mateix propietari de la tomba, cosa que és molt diferent al que trobàvem en èpoques anteriors i que trobarem en èpoques posteriors, on la propaganda que trobem dintre de les tombes de nobles és molt personal, és un currículum vitae de la persona que estava enterrada. En canvi, aquí, en aquest període, és més
està més, tot gira al voltant d'aquesta propaganda visual al voltant d'aquest triangle entre, ja us dic, la dignitat Aton, la família reial i el món. Bueno, ja ho has dit, vale? que realment no eren figures realistes, és a dir, que era una nova manera de dibuixar, com si diguéssim, no? Però realment hi va haver un canvi conscient en les regles de l'art, de com es dibuixava, com es pintava. Canviant les regles del joc. Sí, exacte. Abans has dit com més rodonet, no? Jo que tot ho veig en quadrats o en rodones, no? Trobo que abans tots els dibuixos i tal era tot quadradets, i de cop i volta comencen a haver-hi boletes, no? I és com es dibuixa avui en dia, no? Avui en dia fas una barreja del que són línies rectes amb rodones, no? Sí. Bé, estem davant d'un canvi conscient del cànon artístic. Sí. En la història de l'art, l'art egipci, s'explica sovint que la figura humana, en pintura mural, també en estatuària, però en pintura mural, ara ens centrem en la pintura mural, no? Es construïa a partir d'una quadrícula canònica de 18 quadrats. És a dir, cada part del cos servia per ordenar aquesta quadrícula, cada part del cos estava dintre de 2, 3, 4 quadrícules, fins a tantes quadrícules tenim al genoll, tantes quadrícules a la cintura, el cap, o sigui, tot està dintre d'aquesta quadrícula de 18 quadrats. El que passa a Marna és que aquest cànon sembla que es modifica i passa a 20 quadrats. Dimitri Labouri explica que aquests 2 quadrats addicionals s'insereixen sobretot a la zona del pit-coll, per això tenim aquests colls allargats, tenim un pit una mica més llarg, també sobre la zona de la cintura, la zona dels malucs, que accentua, exagera arrodoneix i exagera molt aquest conjunt. Llavors aquí el cos adquireix aquesta experiència més estilitzada, fluida, potser, no? Com són moltes corbes, que feix molt, però és estranya i impactant. Per tant, quan veiem aquests cranis allargats, perquè veiem cranis allargats també, aquests ventres prominents, aquests malucs amples, aquestes formes tan singulars, no hem de pensar necessàriament que l'artista estigui fent un retrat, insisteixo, fidedigne. És que era així, natural. El faraó era així. El que veiem és, sobretot, un llenguatge visual nou. Hem canviat la forma de representar. Una nova manera de representar acaba d'aparèixer. La família reial es diferencia de la imatge que tenia la família real anterior. I això és el que ho fa tan fascinant. Els cossos no són només cossos, sinó que a més són una manera de dir que amb Akhenaton ha començat un món diferent. Sí, jo crec que realment ell el que volia era fer alguna cosa diferent que canviés totalment amb l'anterior. Trencament. Segur que ho va fer per la posteritat. Exacte. Segur, per ser recordat i tal. I la veritat és que vagis a quin museu vagis de tot el món, cada vegada que veus alguna cosa d'època de Marna, ho identifiques al moment. És claríssim. És a dir, realment va aconseguir allò que volia, que era ser recordat, ser... que el miressis i sapiguessis que allò és seu. Vull dir, és extraordinari. És impressionant. Sí. I després vull que parlis de l'aspecte sobrenatural, alienígena. Jo sé que hi ha uns caps allargats por ahí, molts caps allargats por ahí. Molts caps tampoc. N'hi ha molts. N'hi ha alguns. N'hi ha molts. Només que n'hi hagi 2 ja són molts, tu saps. Així que vull explicar-m'ho això, perquè... A veure... Porto el Mikey o no cal? No cal. No cal que porti el Mikey? No hi ha cap prova seriosa... Claro. Ara vaig a posar més seriós. Que Akhenaton, Nefertiti o les princeses fossin alienígenes. Ho sento. Tampoc no hi ha cap de que no ho fossin.
tampoc no hi ha cap de que no ho Ah, sigui. Bueno, vale. hi ha molts documents, hi ha molta que sí, ens informen que són egipcis, vull dir, no hi ha més, eh? I què vols dir amb això? El tema, a veure, Els egipcis són alienígenes, no ho diguis no, això, eh? no, són egipcis, són bona són gent, persones normals i corrents. Tot això són, diguéssim, invencions que ens venen des de la pseudohistòria o des d'algunes fonts pseudocientífiques. El que sí tenim, no? Creus que no? Eren alienígenes. No, són alienígenes. Ho pots dir. No, que no. Que estem aquí en família, ho pots dir. Tenim una explicació històrica i artística molt més sòlida. Amarna canvia el cànon de representació, ja ho hem parlat. Les figures passen del sistema tradicional de 18 quadrats a 20 quadrats, cosa que allarga el coll, altera les proporcions del tors, accentua els caps, ventres, malucs... És a dir, el que veiem és sobretot un llenguatge visual nou, no una raça diferent ni cap ésser vingut de fora. A més, quan s'ha intentat buscar una explicació biològica extrema per explicar aquestes imatges, els resultats tampoc apunten a res extraordinari. Els estudis fets sobre la mòmia de la KB-55, que és Akhenaton, remarquen que és una persona, és un ésser humà. Segur, eh? Simplement, sí. A més, tenim... És que estem tan barrejats que ja no es nota. L'esquelet que tenim, les restes que tenim, no tenen res a veure amb la imatge que tenim iconogràfica a les parets, als murs, a l'estatuària. No hi ha rastres de patologies tampoc que, diguéssim, que hagin pogut fer que el cos hagi deformat d'aquesta manera i... Sí, només donant en una persona i una família. Sí, fins i tot quan els escàners parlen de cranis una mica allargats en membres d'una família, això entra dintre d'explicacions humanes normals. Sí, sí. O com a molt d'una lleu tendència familiar, no d'una naturalesa no humana. Les persones, vinguem d'on vinguem i ens relacionem amb qui relacionem, tenim formes de caps diferents, cranis, cossos diferents. Un cap una mica més allargat, un crani una mica més allargat, no significa que sigui alienígena. No hem de pensar, no són alienígenes. Algun n'hi ha, eh? Són egipcis, representats segons un estil excepcional. Quedem-nos en això. És fantàstic l'estil, l'art, la forma de representar la família tan unida, aquest amor que semblen demostrar sense cap tipus de por, que abans semblava que costava molt de presentar-lo. És fantàstic. Exacte. I què? Tenim els cranis allargats nosaltres? Se'ns pot allargar alguna cosa, però no tenim els llavis. Això igual ho tallem com que ho deixem. No eren alienígenes. Ja sé que això, aquesta explicació... M'ha agradat molt, és molt guai. No, jo l'explicació que dono, l'explicació artística, l'explicació històrica, pot no convèncer a molts dels que esteu veient aquest podcast. I entenc que hi hagi documentals o sèries que porten més de 20 temporades intentant convèncer-nos que tot allò diferent i antic és d'origen alienígena. Però, sisplau, la gent de l'antiguitat ja era meravellosa, feia coses meravelloses. Acceptem-ho, veiem-ho com... Era una raresa, sí, és una raresa, és un període estrany, però és un període meravellós, impressionant, trencador, increïble. Quedem-nos amb això. Jo gairebé que et crec perquè hi ha les estàtues dels seus pares que són gent normal i hi ha les estàtues del seu fill que són gent normal. Així que s'entén que ells també eren normals i es van voler representar així. Punto. Però sí que és veritat, en tots els nostres viatges sempre ve algun amant dels alienígenes, amic del Mikey, que sempre ens porten fotos meravelloses. I sempre hi ha debat. Sempre. És fantàstic, és meravellós. Increïble. Tot i que jo també estic amb tu en què no eren alienígenes, tot i que m'agrada molt portar-te la contrària. Egipte té molts misteris, coses meravelloses que fan volar la imaginació. I no cal afegir fenòmens paranormals
o ajuda d'altres planetes, de gent d'altres planetes, o d'altres societats anteriors. O sigui, aquelles persones que van viure, que van crear, que van sentir, que estaven allà a l'antic Egipte, van crear, van fer coses espectaculars. La realitat és molt millor, és molt més fascinant que totes aquestes invencions alienígenes, perquè van ser persones que van ser capaces d'imaginar un nou món, una nova forma de crear l'art i ho van plasmar. És fantàstic. La veritat és que el període aquest és fantàstic. Però no cal ficar-hi alienígenes. No, jo sempre dic, quan anem a Egipte, jo sempre dic que per què buscar coses que no existeixen si el que existeix ja és excepcional? Vull dir, no hi ha més. És així. No, està clar que tot aquest canvi que hi va haver de poder religiós, d'economia, d'art, tot aquest canvi, jo voldria saber si anteriorment havia passat alguna cosa així, o és la primera vegada que passa, o doncs hi ha precedents? No és un cas completament excepcional. Tenim un paral·lel que no és idèntic i també no és idèntic perquè ens falta molta documentació, és molt anterior. Però que sí que hi ha un precedent molt suggeridor al regne antic. Estem parlant sobretot entre la quarta i la cinquena dinastia, quan la religió està vinculada en aquell moment amb Ra, a Heliòpolis. Ara estem en un moment, estem a Marna, el període de Marna, aquesta discussió, aquesta intent d'eliminar el poder d'Amon de Tebes. Al regne antic tenim un sacerdoci molt poderós, que és el de Ra, a Heliòpolis. I sabem que aquest sacerdoci creix d'una manera espectacular. Alguns estudis mostren que el culte solar ja venia guanyant molt de pes des de les primeres dinasties d'aquest regne antic. Però hem de tenir en compte una cosa, i és que a la cinquena dinastia apareix una novetat que és absolutament excepcional, que apareixen els temples solars. És una tipologia nova de santuari dedicada específicament a Ra. Se'n documenten 6, o sigui, escrit, tenim documentats que n'hi havia 6, això està gairebé segur, però sobre el terreny només se n'han identificat clarament 2, els d'Ouserkaf i els de Niuserra. És possible que en tinguem 3, perquè sota el temple de Niuserra sembla que hi havia un temple anterior solar, que podria ser el temple solar anterior, entre Ouserkaf i Niuserra. Però, com a mínim, en tenim 2 de documentats. I això és molt significatiu que aquesta moda que hi va haver en aquell moment dura només un temps molt breu i després desapareix. És a dir, abans de Marna ja hi havia hagut una època en què l'estat egipci havia volgut reformular la relació entre la monarquia i en aquell cas el déu solar, tenim en compte que en aquell cas era, quan ens anem al regne antic, és Ra, i quan estem al regne nou és Amon-Ra, relacionat amb Ra, perquè Amon és un déu local que per adquirir aquesta fama i aquest reconeixement de tot l'estat egipci s'ha de sincretitzar amb Ra, i hem de fer Amon-Ra. Doncs això ja havíem tingut una experiència anterior. Des del rei Snefru, sobretot amb Keops, la ideologia reial es va anar solaritzant, per dir-ho d'alguna manera. La forma mateixa de la piràmide, a l'eix est-oest dels complexos, la vinculació del rei amb Ra formen part d'aquest procés de definició de la reialesa divina. En aquest sentit, és perfectament lícit llegir la piràmide com a un monument carregat de significat solar i creador que està lligat amb la idea de la muntanya primigènia i la pujada del rei cap a la llum del sol. O sigui, el monarca s'entrarà dins d'aquesta muntanya primigènia, que és on es crea la vida, on es regenera la vida, i a part és un lloc on es projectarà cap al sol. No podem demostrar categòricament que el clergat d'Heliòpolis posés
o traiés reis, tingués aquest poder. Però sí que tot apunta a que el culte solar i la teologia heliopolitana van arribar a tenir un pes enorme en la legitimació del monarca. I en aquest punt, en l'augment del poder de Ra, apareix Shepseskaf. Shepseskaf. Aquí cada nom és més difícil que l'altre. No passa res. Shepseskaf apareix a final de la quarta dinastia. Shepseskaf abandona la tomba piramidal. O sigui, els anteriors estan fent tombes piramidals, tots fan piràmides. I Shepseskaf, al final de la quarta dinastia, què fa? Que és la quarta dinastia, és la de les piràmides de Gizeh, decideix que ell passa de construir una piràmide, torna va cap a Saqqara, sud de Saqqara, i crea una mastaba. Ell s'enterra en una mastaba, com havien fet els monarques de la primera dinastia, de la segona dinastia, monarques predinàstics, s'enterra en una mastaba. Alguns investigadors han volgut veure això com una reacció contra aquest excés de poder del sacerdoci d'Heliòpolis, de Ra. I fins i tot ens mostraria un acostament cap a l'àmbit memfita, cap a la divinitat de Memfis, que és Ptah. Hem de tenir en compte que els primers monarques, de fet, el primer monarca, Narmer, va crear la gran ciutat capital, Memfis, d'Egipte, capital històrica, on la principal divinitat és Ptah. Aquesta lectura, aquest període i les accions de Shepseskaf i tot i l'escassetat de documentació del moment, perquè tenim molt poca documentació, encaixa molt bé amb el paral·lel d'Amarna, amb el que veiem a Amarna. Ja us dic, tenim molt pocs testimonis, tenim molt poca documentació d'aquell període que fa que hi hagi més explicacions. Hi ha explicacions pràctiques, econòmiques o dinàstiques per a la seva elecció funerària. En comptes de construir una piràmide, fem una mastaba. Però el que sembla clar és que si hi ha un moviment de correcció en aquell moment, doncs és perquè hi ha hagut un excés per alguna de les bandes. I si corregim, si busquem el reequilibri entre el sacerdoci de Ra i el poder del rei, és perquè hi ha aquesta balança s'ha desequilibrat en favor, hi ha hagut un moment en què el sacerdoci de Ra era massa poderós. I el que fa Shepseskaf és, diguéssim, retornar aquest equilibri. Fins i tot sembla que inicialment treure-li aquest poder a Ra, que és una miqueta el que veiem en el període d'Amarna. Però el grau de ruptura religiosa és interpretatiu. Com falta molta documentació, doncs falta tot és interpretatiu. Sempre estem dintre de paràmetres històrics i arqueològics, però si el període d'Amarna es pot llegir des de diferents angles i posicions històrico-lògiques, podem dir, per al període de la quarta dinastia la cosa es complica. Per què? Doncs perquè no tenim tanta documentació com tenim en el període d'Amarna. Però això sí, tenim paral·lelismes que existeixen. Sembla que tenim un paral·lelisme, si no clar, suggerent. Molt bé, molt bé. I bueno, jo crec que la història sempre és cíclica, no? I suposo que tot aquest tema de Marna, Akhenaton, va acabar en algun moment, suposo que amb la seva mort. I què va passar exactament després? És a dir, això segueix així, es canvia un altre cop, es torna enrere. Què va passar exactament? Bueno, això també tot és confús en aquest període. Vaja, home. En part... Si ho sé, no fem aquest... És una cosa, sí, s'acaba d'una manera confusa, ràpida i en part gairebé fantasmal, podria dir. Després de la mort d'Akhenaton hi ha un període d'impàs en el que apareix una de les figures més enigmàtiques d'aquest període, que és Esmenharre, i apareix també Neferuaton. Esmenharre és aquest monarca, que és un monarca fantasma del final del període de Marna. Va regnar molt poc, si és que va existir realment, i la seva identitat continua sent un enigma. Ara bé, aquí convé ser rigorosos. Alguns autors han volgut identificar-lo, aquest Esmenharre, amb la mateixa Nefertiti. Avui
en dia, molts especialistes tendeixen més aviat a distingir entre Esmenjarré d'una altra figura reial, que és Neferuaton, que és precisament la que sovint s'ha relacionat amb Nefertiti. En qualsevol cas, és un tram final molt embolicat i si val la pena ja li dedicarem un altre podcast perquè hem de parlar de Nefertiti, de Neferuaton, que és un dels noms que tindrà Nefertiti, que a més tindrà evolucionar el seu nom. Nefertiti serà com un Pokémon. Anirà evolucionant i s'acabarà convertint, des del meu punt de vista, humil punt de vista i alguns investigadors també, s'acabarà convertint, acabarà agafant aquest nom d'Esmenjarré i governant Egipte com a rei d'Egipte. Després d'aquest període arribarà Tutankamon, que encara és un nen. I aquí el panorama canvia una miqueta, perquè aquí tenim molta més documentació, les fonts actuals el presenten com un rei molt jove, estem parlant de 9, 10 anys, dins d'una cort on Ai actuava com a conseller patern, com una figura tutelar. Després tenim un altre personatge que és Horemheb, que és el general dels exèrcits, que acumula un pes enorme dins de l'administració. I per això és raonable dir que el rei va governar sota la tutela d'aquests grans personatges que eren Ai i Horemheb. Era una mica, i em sap greu dir la paraula, era una mica un monarca titella. Que sí, estava manipulat. Era un nen. Era un nen. És Pobre. així. Sí, el canvi decisiu crec que queda molt clar que és quan Tutankamon, obligat segurament per Ai i per Horemheb, abandona Amarna i torna, diguéssim, no sabem ben bé, diguéssim que el temple de Karnak torna a obrir-se, ell deixa la ciutat i Amarna comença a abandonar-se, però dir que la capital torna a Tebes també s'hauria de matitzar, perquè segurament ell porta la cort, hi ha alguns investigadors que ens diuen que ell porta la cort a Memfis, la capital històrica, torna a Memfis. Mentre Tebes sí que recupera la centralitat religiosa i que Amon torna a ser aquesta gran divinitat dins del culte oficial. Això es veu clarament en el gran programa de restauració dels temples tradicionals i en la mateixa estela de la restauració. Tenim una estela, sí, l'estela de la restauració, també es van juntar molts. A veure, aquí es restaura el poder del sacerdoci d'Amon, es restaura el sacerdoci d'Amon, es permet una altra vegada el culte d'Amon. Sembla com que es restaura. Quin nom li posem? Estela de la restauració. Uns genis. I aquí ens presenta el regnat de Tutankamon com una resposta al caos religiós que havia hagut amb el seu pare. Aquesta estela, descoberta a Karnak, avui es conserva al Gran Museu Egipci, el Nou Museu Egipci. El visitem sempre, el Nou Museu Egipci, passem per davant d'aquesta estela. Si ens hem de tenir un parell o tres de minuts per veure-la, doncs la mirem. Com a mínim ara està ben exposada. Quan estava en el Museu Antic, estava en un racó al darrere dels de seguretat. Els de seguretat. O sigui, estava sense il·luminació. Era un desastre. Havies de demanar que s'apartessin per fer una foto. Sí, era un desastre. Ara, com a mínim, té un lloc que li correspon, no? Doncs així, per dir-ho, per resumir-ho també, no? El final de Amarna no és una desaparició sobtada d'un sol dia, però és una desactivació accelerada. Diguéssim que després d'aquesta successió brevíssima, fosca, que tenim amb aquest Esmenjarrà, del període inicial de Tutankamon, i sota la tutela d'Ai i d'Horemheb, la ciutat comença a abandonar-se. La restauració dels temples, diguéssim, el retorn d'Amon al centre del sistema fa que en molt pocs anys aquella revolució que semblava destinada a canviar Egipte per sempre, i que ho podia haver sigut, podia haver passat, no sé, això és història-ficció, doncs ara queda absorbida, queda corregida, per dir-ho d'alguna manera, i finalment gairebé podem dir que esborrada. La ciutat que havia de ser el centre d'aquell canvi de la història d'Egipte, de la història mundial potser, va durar amb prou feines 20 anys.
poc més. Després, el desert i el temps la van anar esborrant del mapa fins que l'arqueologia del segle XIX, segle XX, inicis del segle XX, doncs l'ha tornat a la vida. I gràcies al treball de desenes de professionals de l'arqueologia i voluntaris també que hi ha hagut de tot el món, doncs avui dia la podem visitar com farem aquest mes de novembre. Últim dia d'octubre, perquè marxem el 31 d'octubre. 31, sí. 30, no sé. L'últim dia. 16 dies. En fi. Bueno, i jo crec que el gran poder de Marna és aquest, no? Que, tot i que va durar poc, va fer un canvi enorme en absolutament tot. És a dir, en poder, la religió, l'art, la capacitat d'un rei per reinventar-se, no? I realment va ser com això, va fer un tall i com puc canviar-ho tot? Doncs només ho puc canviar tot emportant-m'ho tot a un altre lloc i fent-ho tot d'una altra manera, no? Per això Marna no és només un episodi estrany de la història d'Egipte, sinó un dels seus moments més fascinants, perquè en molt pocs anys va ser capaç de concentrar bellesa, tensió, misteri, propaganda, ruptura i memòria. Va conservar la memòria, deixant-nos un llegat que encara avui continua interpel·lant-nos amb molta força. És realment sobrecollidor poder trepitjar aquella ciutat. Bueno, si us ha agradat el món de Marna, el món d'Akhenaton, Nefertiti, espero que us hagi agradat. Seguiu-nos a xarxes, estigueu atents, de tant en tant, cada 2 o 3 setmanes anem posant un podcast diferent, amb temes diferents, i continuarem compartint novetats, històries, misteris i grans episodis de l'antiguitat. Nosaltres seguirem explorant tombes, temples, llegendes, reis i reines i els grans enigmes del món antic. Així que quedeu-vos amb nosaltres, perquè ens queden molts secrets per explicar. Seguiu-nos, tenim moltes històries apassionants per descobrir plegats. Jo soc la Wanda. Jo soc el Josep. I vosaltres sou Família Dea i ens retrobem en el proper episodi. I a les xarxes socials. Exacte. Seguiu-nos i petonets a tots. Adeu. Adeu. En el proper podcast... No, podcast, he dit podcast. Vinga, som-hi. A tope. No queda bé, perquè sóc una persona pública. Ets una persona pública. Bueno, això dius tu. Que et toca a tothom. A la tira, família. M'has picat. Però com sempre. Doncs ho posarem com a toma falsa perquè la... I ho denunciaràs. Clar, perquè la gent sigui testicles. Hi ha períodes de Hi ha períodes de l'antic Egipte que fascinen per la seva grandesa, però el de Marna... Has de tornar a repetir. Has fotut una hòstia? Per què? Perquè he fet una toma falsa. Però és problema teu, no meu. Vale. Jo m'apropo la meva cara i et trec a tu. Vale. Hola, què tal? Està graciosillo, Vinga, espavila. Bueno, quantes vegades haig de repetir jo això? Velles de vieja. No, de velles. De velles. De vieja. No, de vieja no. De velles. I que vella? Ah, vella. Anda, que no. Ai, de massanya. Mira, la veritat, ets inaguantable. Som-hi.